amb tristesa, per desgràcia, en fi, amb els qualificatius més negatius des del punt de vista sentimental, doncs, demanar-los o presentar aquesta moció, que segur que espero que aconsegueixi un ampli suport, una moció en suport a la vaga de fam, que quan vàrem a posar el punt, doncs, feien en Jordi Sánchez i en Jordi Turull, de suport a les persones d'en Jordi Sánchez i en Jordi Turull. Ara s'hi ha afegit en Josep Rull, s'hi ha afegit en Quim Forn, de suport a les persones d'en Josep Rull i en Quim Forn, i especialment de suport a la seva reivindicació. Crec que hi ha poques coses que siguin tan justes quan les expliquen, no? I quan les acaben explicant. Tenim els nostres companys que defensen una seva manera de pensar, defensen els interessos del seu país, defensen un interès que jo crec majoritari de la nostra població. Per haver fet això, els acaben tancant a la presó, en presó preventiva, sense judici, amb acusacions que jo crec que tots els que varen participar en el referèndum de l'1 d'octubre sabem que són absolutament falses i que, per tant, només s'han fet servir per demanar penes més fortes. I davant d'això, la nostra confiança està posada en la justícia europea, en el Tribunal Europeu dels Drets Humans, perquè creiem que aquí el ressò del A por ellos, doncs, continua martellejant-nos el cervell i continua impregnant, jo crec, moltes de les decisions que hi ha. Hi ha moltes al·legacions que s'han presentat al Tribunal Constitucional que normalment no accepta més enllà d'un 1% de les reclamacions que es presenten. Aquestes les han acceptades totes i després les han posat en un cantó, perquè es veu que és un tema que els costa molt prendre la decisió. Crec que ha de ser difícil justificar o injustificable, però bé, es veu que els costa molt prendre la decisió, i així ens impedeixen poder anar als tribunals europeus, que crec que això és un altre dret que s'hauria de facilitar, que s'hauria de preservar i que hauria de ser possible que anéssim als tribunals europeus i, com ja han fet repetidament els tribunals europeus, expliquessin a tot el món que qui no té raó és la justícia espanyola, és l'estat espanyol, que l'única cosa que està intentant és espantar-nos, és castigar-nos per pensar-nos de determinada manera, cosa que entenc perfectament que ells pensin d'una altra, però crec que absolutament injustificable. El tema de la presó preventiva crec que està claríssim i, per tant, del que es tracta és de que tornem a fer una gran mobilització de país a través dels plens, que prenguem els acords necessaris per donar el ple suport a totes aquestes persones, en aquests quatre amics i les persones que s'hi puguin afegir, doncs també per extensió en Jordi Sánchez, en Jordi Turull, en Josep Rull, en Joaquim Forn, que sentin tot el nostre suport en el tema de la vaga de fam per denunciar aquesta actuació del Tribunal Constitucional. I després, sobretot, crec que és donar-los suport en totes les accions judicials impulsades, demanar o exigir al Tribunal Constitucional que d'una vegada per totes comenci a resoldre recursos presentats fa més de 365 dies i que, per tant, ens doni pas. Si ells estan tan segurs que estan fent el correcte, no entenem, no sé quina és la justificació per tenir-ho allà parat, i sobretot fer-ho arribar al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, al Senat, al Parlament Europeu, Amnistia Internacional, a l'Oficina de l'Alt Comissionat de les Nacions Unides pels Drets Humans i també en el Tribunal Constitucional, doncs, fer-los arribar aquesta moció, que espero que en els propers dies, que aquí hi ha una ciutat que ja ho ha fet i en els propers dies n'hi haurà més que ho faran, doncs sàpiguen quin és el posicionament del ple de l'Ajuntament d'Olot i dels altres ajuntaments. Alguna intervenció? Senyor García, endavant. Gràcies. Com a Olot en Comú donarem tot el nostre suport a aquesta convocatòria de vaga de fam davant de, com ja s'ha dit, d'una manera reiterada, aquesta situació tan injusta que estan patint els polítics empresonats i pocs recursos tenen, a part dels legals, les persones empresonades, que no sigui fer una actuació d'aquest tipus, la vaga de fam, per intentar denunciar la situació que estan patint. I considerem això, que entre altres motius, bloquejar aquests recursos que impedeixen accedir als tribunals europeus, on almenys fins ara
ha tingut, em sembla, un tractament molt més just a aquesta problemàtica, per tant, tot el nostre suport a aquesta convocatòria. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Bassanell, endavant. Moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, voldria dir que ens hauria agradat que ens l'haguessin presentada conjuntament, perquè haguéssim pogut consensuar el text, però com que segurament els tempos doncs, han sigut molt ràpids, sí que els demanaria si podrien canviar en el quart paràgraf, on posa des del Partit Demòcrata, que posessin des del ple de l'Ajuntament d'Olot, perquè em sembla doncs, que serà majoritari el vot. Moltes gràcies. Des de la CUP volem expressar tot el nostre suport a totes les formes de lluita política davant de l'excepcionalitat i la repressió de l'Estat, com ha estat la decisió dels quatre presos polítics de Lledoners de tirar endavant la vaga de fam. La vaga de fam és un nou exercici de resistència que pot condicionar el procés judicial. La vaga de fam és una resposta més que legítima a la repressió de l'Estat, que utilitza la justícia per incomplir totes les regles del procediment penal en el cas dels líders independentistes empresonats des de fa més d'un any i acusats falsament i injustament. Per desgràcia, però, l'aparell de l'Estat espanyol és hereu del franquisme i té un caràcter antidemocràtic i repressiu que ha construït un macroprocés judicial a partir de les invencions que demostren que es tracta ni més o menys d'un judici polític. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Endavant. Senyor alcalde, nosaltres amb aquesta votació ens abstindrem justament perquè ja vam expressar en l'anterior ple amb una moció semblant en el sentit que nosaltres no estem d'acord que hi hagi gent que estigui empresonada per causes en aquest camp, en aquest cas doncs, ideològiques, però sí que respectem sempre les decisions judicials i per tant entenem que les bases de la democràcia es basa doncs, en la independència dels tres poders, el poder judicial, el poder legislatiu i el poder executiu, per tant respectem el poder judicial com aquesta moció va reivindicant unes accions que no estem d'acord amb el Tribunal Constitucional, per tant ens abstenim. Moltes gràcies, senyora Ana Bernades. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, subscrivim tot el que han dit tant els companys de la cúpula, tant comú, i els companys del PD, bueno, perdó, el senyor alcalde. De fet, l'altre dia en Joan Tardà va ser aquí a Olot i va dir que no hi havia dret que ens haguessin patit tant. I penso que ens van fer patir quan els van empresonar i ara patim doblement perquè realment la seva salut ens preocupa i és una decisió dura i és una decisió, ens diuen, meditada, però no deixa de que cada dia de vaga de fam és un dia que restem salut i per tant doncs, és una decisió dura a la qual donem tot el suport a la vaga de fam dels presos i a totes les manifestacions de solidaritat que es donen aquests dies arreu del país. Nosaltres, com a Esquerra Republicana, volem fer una proposta i és que com a càrrecs electes, tots els regidors d'aquest Ajuntament i sobretot entenem que càrrecs electes que creiem fermament en la democràcia, demanaríem de suspendre el sopar de Nadal de regidors justament per donar un petit grat de sorra, un petit suport, perquè de fet no podem dir ens posem tots els regidors de vaga de fam, però sí que ens semblaria com a càrrecs electes bastant contradictori que nosaltres deixem de sopar de Nadal mentre ells estan de vaga de fam i per tant posem doncs, en consideració de tots els regidors d'aquest ple aquesta possibilitat. Per nosaltres pensem que és una bona manera de respectar i de donar suport als consellers en vaga de fam. Molt bé, doncs entenent totes les aportacions que ens han fet, evidentment, i és que ja no diuen la presentació de la moció, ja no diuen nom de cap partit, sinó que ja era això i ja sé, per la justesa de temps, és veritat que probablement el text doncs, que hem corregut diversos hem agafat el que ens havia enviat directament el Partit Demòcrata, per tant farem la correcció i entomo perfectament doncs, la seva reflexió. Crec que és una reflexió justificada. Veiem com van les coses i ja plantejarem, si no ja farem algun altre sopar algun altre dia, que això no ha de ser cap mena de problema. Posaríem la moció a votació, si els sembla. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs donaríem per aprovada aquesta moció. Donaríem per aixecat el ple.